Bon dia, bona tarda, bona nit i benvingut en aquest vídeo que el que faré serà llegir en català. Llavors, en el primer vídeo faré la lectura d'un text en PDF que està a la web, que és de Ramon Gomis, titulat Viatge per la mar de la Frau. Els enllaços els deixaré al YouTube i jo utilitzaré el diccionari dilc.org, que també el posaré a la web, per esbrinar els significats d'algunes paraules d'aquest text. D'acord? Doncs començo la lectura. Ja, un segon. Val. El text comença així. Mentre el peix es rosteix, preparo l'amanida de tomàquet. Tomaca és una forma de dir tomàquet, que és una hortalitza del camp, de color vermell i sucosa. S'utilitza també per amanides. La brisa és molt suau i encara amb prou feines sacseja la barca. Tinc una ampolla de vi blanc, de cambrils en fresc i un termos amb cafè. Creua la mar la barca del cap de sucre que ve de xurrar el tramell. Val. Xurrar és cobrar les xarxes per treure el peix que s'hi ha agafat. Xurrar amics i dues R's entremig. D'acord? El tramall. Tramall és, també es pot escriure tresmall i són com és una forma de pescar amb xarxes. Ho he tingut que cercar també en Wikipedia perquè no em quedava molt clar. D'acord? El significat de tramall, que també s'escriu tresmall. I navega el Jaume i els seus dos fills, i per la trajectòria suposo que han calat a les roques de Vila-seca. Calat és com... significa com que s'han aturat d'una forma... O sigui, el vaixell com s'han aturat està a una distància des de la superfície del mar o d'un riu o d'un estany. O sigui, està allà parat, a una certa distància de les roques. M'instal·lo la proa de la balandra. Val, balandra és un veler, d'acord? Una balandra amb B majúscula és un veler, un tipus de vaixell. Encara que sigui la part més incòmoda de l'embarcació. El roquissar del Cap de Sou està enlletgit per un munt d'edificacions turístiques. Enlletgir vol dir que està molt lleig. I roquissar també es pot dir roquerar, que és que hi ha moltes roques. És un lloc on hi ha moltes roques. Sense cap respecte pel paisatge, o sigui, el roquissar del Cap de Salou està enlletgit per un munt d'edificacions turístiques sense cap respecte pel paisatge, de molt mal gust, i aclapara a esmorzar davant d'un panorama tan trist. Cal situar-se de cara al mar, amb la vista perduda en el dibuix de l'horitzó o en el fil llunyà de la costa. Tot està a punt perquè celebri amb tranquil·litat el meu primer esmorzar d'aquest viatge per la Frau. L'horitzó, el llençol blau de la mar, el sol que s'enfila, el pagell rostit, el vi blanc i fresc. Pagell és un... Si no vaig errat, pagell és un tipus de pa. Igualment ho cerco, però no estic segur.
Doncs no, estava errat. És un peix, és un tipus de peix. Un pagell és un tipus de peix. Errada meva. Per això va bé utilitzar aquestes eines. Jo l'he comprada, jo no l'estic utilitzant ara mentre estava jo errat. Em sembla que era un tros de pa i no, és un... Va, sembla que sigui al bell mig d'un racó idíl·lic. Només falta que s'alci una mica de vent. Ara ho llegiré, però tot ja m'he seguit. D'acord? Jo en la descripció del vídeo posaré la direcció del PDF, al dilc.org perquè cerqueu també les paraules. Si hi ha alguna més que jo potser me l'he saltada perquè jo sí que sé el que significa i dic, home, suposo, si no la sabeu, jo no sé el que sabeu i ho deixeu de saber. Llavors, millor utilitzeu el dilc com jo també l'he utilitzat. I mira, m'havia saltat. Dic, pagell, doncs pagell un tros de pa. I no, és un tipus de peix. D'acord? Torno a començar. Mentre el peix es rosteix, preparo l'amanida de tomàquet. La brisa és molt suau i encara amb prou feina sacseja la barca. Una mica d'aigua. Tinc una ampolla de vi blanc, de cambrils en fresc i un termos amb cafè. Creua a la mar la barca del cap de sucre que ve de xurrar el tremall i navega el Jaume i els seus 2 fills i per la trajectòria suposo que han calat a les roques de Vila-seca. M'instal·lo a proa de la balandra, encara que sigui la part més incòmoda de l'embarcació. El roquissar del cap de Salou està llegit per un munt d'edificacions turístiques, sense cap respecte pel paisatge, de molt mal gust, i aclapara esmorzar davant d'un panorama tan trist. Cal situar-se de cara al mar, amb la vista perduda en el dibuix de l'horitzó on el fil llunyà de la costa. Tot està a punt perquè celebri amb tranquil·litat el meu primer esmorzar d'aquest viatge per la Frau. L'horitzó, el llençol blau de la mar, el sol que s'enfila, el pagell rostit, el vi blanc i fresc. Sembla que sigui al bell mig d'un racó idíl·lic. Només falta que s'alci una mica de vent. Espero que hagueu gaudit de la lectura de Ramon Gomís titulat Viatge per la mar de la Frau. Espero que ho hagueu gaudit i, com sempre, que tingueu un bon dia, una bona tarda o bona nit. Adeu!